Més líder, l'Atleti Balears ha completat amb èxit la primera defensa del lideratge i amplia la distància amb el segon classificat, el Villarreal B, fins a 3 punts. El conjunt blanquiblau ha superat el Barça B, el Son Malferit, gràcies a un gol de Marcos de la Espada al minut 32, després d'aprofitar l'errada de la defensa culer. Els baleericos han sumat la victòria número 12 en 14 partits a casa. Gràcies als resultats de la jornada, el Matalàs amb el 5è classificat ja és de 8 punts. La gente que viene aquí tiene una sensación de que va a un agujero, de que aquí les va a vivir una presión y una tensión. Y a nosotros eso nos beneficia, nos viene muy bien, ¿eh? Y que siga así, que sigan pensando lo mismo. El que pensen els rivals és que sortir viu de Son Malferit ja és qüestió de fe. Davant es troben un equip amb el somriure dibuixat a la cara, que et desespera fins a caure en la impotència. Els productes de la factoria La Masia s'han vist superats per les versions de gala de Samuel o Canario. Els amos de les bandes hi han posat la qualitat i Marcos ha sumat el gol perdut fa 2 mesos a les tones d'esforç de cada partit. El 5è gol del Pollancí el deixa a mig camí de l'objectiu de Dianes que es va fixar a principi de curs, però la segona part no ha pogut completar la reconquista golejadora. Ha tret un pes, però vamos, increïble. No per res, perquè al final la feina també se valora, no? El míster ha valorat moltes vegades la feina que faig, però els delanters volen fer gols. La gent s'ha d'aquí sin saber si el nostre portero és bueno o és malo, i això és molt bona senyal. Llevat d'aquesta rematada d'Abel Ruiz, es pot dir que Carl ha estat l'espectador 1.801 a Son Malferit. A la segona part, el Barça B ha volgut proposar més, amb el risc de ser executat a una contra, però el gol de la calma ha quedat als llims. El líder, però, no n'ha necessitat més. Aquí de 80 equipos suben 4. Y yo no creo que nosotros seamos los 4, estemos entre los 4 mejores. Pero sí, igual estamos en una dinámica y en un momento para competir con los 4 mejores. Entonces, si suena la flauta, pues bienvenida sea. Per ara, la melodia sona de manera immillorable.